Hola, nens i nenes. Avui farem pluja de colors. Necessitarem aigua amb colorant, pipetes i un got amb oli. Hem de tirar gotetes de l'aigua amb colorant dins l'oli. Veieu que xulo com queda? Són com gotetes de pluja. També podem afegir un núvol amb espuma d'afaitar. Sembla un gelat. Sembla un gelat. Vinga, ara posa les gotetes per sobre. Dime com cau. Això és. Aniran caient les gotetes com si fos pluja d'un núvol. Triga una miqueta, però quan arriba a baix cauen gotes molt xules. És un experiment molt bonic.